Jo no en tinc por perquè no he fet res, saps? Però molta gent no vol parlar perquè no vol problema, no vol que, saps? Els temes dels papers, no vol que cada 2 per 3 que el parin al carrer, saps? Però a mi m'és igual, perquè era un amic meu, era un bon xaval, saps? I no puc callar per això, perquè és una injustícia total. Simplement. Estava treballant i llavors quan he vingut al barri tothom parlava de la mort de l'Yassir. Jo he quedat al xoc perquè no ho esperava, perquè és un noi de la meva edat, té 27 anys i era un bon amic i clar, no podia creure que ha mort i a més que van matar els Mossos d'Esquadra del Vendrell. No tenien número de placa ni res. Llavors em van cridar, em va dir un Mossos d'Esquadra on vas, li he dit vaig al carnisser a comprar carn, m'ha demanat la documentació, li vaig donar la documentació, em va registrar i m'ha preguntat, m'ha dit, bueno, anem al grano. I jo he quedat sorprès perquè no entenc la pregunta, saps? I m'ha dit, què em venen droga aquí? ¿Qui em ven de droga aquí al Vendrell? Pues li he dit que primero, aunque lo supiera, no te lo voy a decir. Y segundo, por lo bien que nos tratáis, no voy a colaborar con vosotros. Y tercer, ese es el teu treball. Llavors m'ha dit, bueno, tendrás que ir a la comisaría con nosotros. Yo le he dit, ¿por qué? M'ha dit, porque lo digo yo mando aquí. Clar, jo no volia entrar al cotxe. I clar, quan han trucat els reforços, han vingut molts agents. Imagina't, una persona com jo i 10 o 12 agents policials que cada un pesa 80 quilos, saps? Jo estic a terra i m'han posat les esposes, tot el món estava del meu, saps? No podia ni moure. I aquell agent que vas tindre la discussió amb ell, va posar el seu genoll al meu cap. O sigui, cada vegada que me'n recordo, o sigui, m'hi da una ràbia que no puc controlar, saps? Ara vaig pel carrer i si el veig, no puc controlar perquè veu que és injust que fan i ningú es mou ni un dedo, ni una mà. S'ha de fer alguna cosa perquè si no aquesta gent seguirà així. Me'n van portar a l'hospital, primer. Clar, era estiu i jo tenia xancles, tenia un pantaló curt, però estava tot sangrant, tenia sang als genolls, tenia sang aquí, perquè em va arrastrar a terra, i em van ficar les esposes. Clar, quan em van portar d'allò al metge, després em van portar a la comissaria. I a la comissaria he vist la celda del que va morir el Yassir. Clar, he dit, bueno, habéis matado a mi amigo, habéis matado a mi amigo, ¿por qué lo habéis matado? Y me ha dicho porque ha muerto solo y se la ha buscado. Así de claro. Perquè jo tenia dos testimonis. Un noi que es diu Said, que tenia una carnisseria, que va mirar el mig de... que va mirar total, no tot, però va mirar una part, el que va passar, quan jo estava a terra i tot això. Hi havia un noi de Colòmbia, un noi colombià, que va mirar, que va vist tot. I el dia del judici jo estava impressionat perquè era una pel·lícula total, saps? Perquè abans d'entrar al jutjat, estava el meu advocat, estava parlant i somriure amb els Mossos d'Esquadra, saps? A la porta del jutjat. I clar, quan hem entrat,
El jutjat no m'ha deixat parlar. O sigui, ha entrat l'únic testimoni que ha entrat, aquell el Said, el que té en la carnisseria, que ha vist una part del que va passar. En canvi, el noi colombià, com no tenia documentació, és legal aquí a Espanya, però va perdre la documentació, no el van deixar entrar, el noi que ha vist tot. Llavors em van posar una multa de quasi 900 euros, bueno, quasi 1.000 euros. És una injustícia total, simplement. Jo estic dient això perquè vull que tenim un problema, i un problema molt greu aquí al Vendrell, és els Mossos d'Esquadra. No saben actuar, no saben actuar sense violència. D'aquell dia em paren per tot arreu. Per tot arreu. Aquest dissabte em van parar amb el cotxe, no ho entenc per què, i em va registrar el cotxe, em va registrar a mi, i em va amenaçar, perquè diuen que jo estic faltant respecte a l'autoritat i tinc que callar i agachar el cap i ja està. I jo no puc creure això perquè em sembla que és un país democràtic, no estima un país de tercermundista, m'entens? Jo simplement vull que es frena això, que no passi més coses com aquestes, perquè això, la violència, com diuen, porta violència, saps? No res més. Thank you.